Segons la tradició catòlica, el dia de tots sants, els vius visiten els morts. És per això que aquest diumenge al cementiri hi havia més afluència de l'habitual. I és que per recordar els seus avantpassats, els cristians tenen el costum d'anar al cementiri a visitar-hi les tombes. En aquests moments de recolliment familiar i de records, els visitants aprofiten per arranjar les tombes i ornar-les amb flors. He vingut perquè bueno, jo fa un any que tinc a la meva mare aquí enterrada, i jo no tenia gaire costum de venir cada any per aquestes dates així. M'agrada més venir qualsevol dia de l'any. Però bé, no és una mica agafar el relleu de... Com que ells es van fent grans, doncs venim una miqueta a acompanyar-lo amb ell i netejar una mica el ninxo i bueno, també hi ha els meus avis. De mi marido viene cada semana, cada semana viene Ay, los pues, sábados. Porque hay las flores ahí y si no se vienen a cuidar las plantitas se mueren. L'origen de tots sants es remunta a la festivitat semaín que els pobles celtes feien per venerar els morts. Amb l'arribada de la tardor i l'escurçament del dia, els celtes consideraven que s'obrien també les portes d'un altre món i que els morts podien contactar amb els vius. Al segle VII, el papa Bonifaci IV va instituir aquesta festa dins el calendari cristià.